Ara sí, invitaría a gusto. Ramón, venís aquí. Yo no sé si la audiencia tiene preguntas o no, pero en cualquier caso hago como una especie de recopilatorio de cosas. Y casi por alusiones, mientras os dirigís hacia aquí, yo contesto un poco en los puntos débiles de que ha detectat la Laia respecte a durada d'un any. Certament, jo crec que... jo, per això no ho he volgut, perquè clar, això és absolutament perillós. Jo no puc dir que els projectes seleccionats en aquesta primera convocatòria d'Audience Development tornaran a sortir seleccionats, perquè és clar, si el projecte està mal escrit, mal presentat, la metodologia no és bona, pel fet que el tinguis, està ben regulat que pel fet que el tinguis no vol dir que et quedis a la llista. És a dir, pots saltar, i tenim casos, l'alternativa com a festival és un d'ells. Després de molts anys de tenir l'ajut de festivals, en el nou programa no l'ha tret, per molt pocs punts, però amb competència. O sigui, pel sol fet de tenir ajut durant molt de temps, no estàs en els llistats forever. Per tant, jo el que sí que tinc a dir és que com que ells són conscients que aquesta educació a la imatge s'ha de fer avaluar i veure els resultats, com deia molt bé la Laia, presentar el nou projecte al març, quan encara no ha recorregut, pràcticament no teniu temps per presentar, per veure els indicadors de resultats, perquè tot just, clar, és que no es dona temps, esteu fent, presentant justament tancant, és a dir, que és com... tanques al juny, clar, vull dir que... per tant, jo crec que el que s'ha de fer és continuar ampliant el projecte, seria un consell, estaríem fent consulting, seria el que es denominaria el Framework Partnership Agreement, fes què és el que voldries fer en el segon any a partir del que has fet en el primer, com una ampliació, i veure, i provar sort, i al principi... Ja, jo crec que, perquè ens han dit a Brussel·les, fins al tercer any no valoren estrictament què passa amb aquesta línia. Però clar, quan els diners són limitats, sempre hi ha sorpreses, Això sí, el segon punt, impossibilitat de finançar projectes a escala estatal, aquest sí que és d'un error, perquè el programa es defineix, com tots els programes, com subsidiari, supranacional, transnacional. Per tant, tu pots tenir tants interlocutors, tants cegais, o tants extendes, o tants, suma i sigue, que vulguis a nivell autonòmic. I et fortificarà el projecte, però el que tens que ser és paneuropeu. Per tant, aquest ho tens difícil de roer. Per tant, entra, porta l'entrada a Espanya i allà col·loques el que vulguis. Has de tenir aquest valor europeu. I això és difícil de roer. Que només donguin una pota a nivell, jo també el valores tu, una pota que només sigui, que et permetés a ti només treballar amb els teus operadors nacionals, no, perquè la resposta típica que diran serà no, això és política del país. Com que política del país, si vostè no té en curtmetratges, sempre passa. Ara que no hi ha diners a l'ICA, sempre passa. Com és que Media no ha diners al cortometratge? Per això tenim tants festivals que tenen ajut, que tenen ajut, 100 festivals de curtmetratge tenen ajut, perquè és l'única finestra que els hi poden donar peixito, que és l'exhibició dels creadors de curtmetratge, perquè a nivell de producció no donen res, supranacional, apanya-se amb l'autoritat local. La tercera, pressupost limitat, el Departament de Cultura. Jo aquí estava pactat, he de dir-ho, ara no sé si ha marxat la PIA, però igual hi ha una companyia més de la casa. Tenim, és interès del nostre director, el Jordi Selles, la quinta columna de com organitza la seva direcció general és l'àrea de públics. La Sílvia Duran és la coordinadora i porta a terme accions, això és veritat, barallant-se amb els temes pressupostaris per esgarrapar diners d'aquí i d'allà per poder dotar de la seva columna aquesta cosa que ara analitzarem, que és desenvolupar audiències amb tots els sectors culturals, i em consta que estan treballant, i el que passa és clar, la cadena de muntatge, quan arriba l'administració a donar la paupèrrima ajuda amb el pressupost congelat i amb el problema de liquidesa, és el que deies, arriba al final del bucle i anem justos. Però sí que és veritat que no és només fum el que surt, és a dir, la columna està feta, la Sílvia treballa amb accions, i em consta que esteu... que amb temes de l'ús dels sospecs hi té interès, però fas bé de pagar la colleja, vull dir que no... I ara sí, contestadora, per al·lusiones, les preguntes. Dear audience, teniu preguntes? Noemí, tu tenies, no? Micròfono per la Noemí, companya de la Filmoteca. Hola. Ui. Tinc dues preguntes molt, molt específiques, una per la Laia i una per tu, Àlex. Si cas, començo amb la Laia des de... bueno, jo sóc la Noemí de la Filmoteca, juntament, som serveis educatius de Filmoteca. No hem fet mai cap projecte europeu, sí que tenim experiència en projectes internacionals en l'últim any, fa 4 anys que el projecte de serveis educatius de la Filmoteca funciona. Aleshores, des d'aquest desconeixement nostre, a l'hora de buscar partners, nosaltres sí que coneixem algunes organitzacions, hem col·laborat per altres temes, però entenc que hi ha una base de dades
algun lloc vosaltres vau fer-ho amb organitzacions que ja coneixíeu, això en primer lloc. I l'altre és com una extensió d'aquesta primera pregunta. Has d'estar dintre l'ECAS, ara penso en Filmoteca, clar, jo no sé si SEC ja hi és o no, això ja ho parlaríem, però has d'estar dins de l'ECAS perquè et trobin com a partner, és a dir, no per liderar un projecte, sinó per ser part d'aquest projecte. Bueno, he saltat ràpid la prioritat de la Laia, que anava primer, sí, però no, són coses separades, són coses absolutament separades. Tu pots anar treballant en el teu àmbit de confiança o no de confiança, perquè necessites un partner, i ara l'Augusto també podria contestar aquesta pregunta, per trobar el teu teixit, quina és la teva mida. A l'hora de presentar projecte, si és de cooperació, tard o d'hora tots tenen que tenir els operadors un PIC number, un DNI. Sense DNI no entres. Llavors sí, te l'has de tramitar. Però tu mentre pots no tenir-lo, perquè tu ja tens prou trajectòria en àmbit local, però per anar a Europa l'has de tenir. Mentre te'n vas treballant. Ara, quan ja tens, quan has definit un projecte, que tens un deadline, una convocatòria, papers en regla. Llavors, clar, per accedir a les bases de dades de que existeixen de partners, no cal tenir ECAS ni tenir PIC number, però en la conversa de confiança amb el teu operador sortirà, perquè si tu li dones el paper al líder, ràpidament dirà, bueno, doncs dona'm el teu PIC number, dona'm, saps? Això passarà. Desconec el tema de la base de dades. Nosaltres no vam treballar en base de dades, nosaltres, diguem, des dels inicis de Cinema en Curs... Tenim certa dimensió europea perquè estem vinculats a les cinemes centendogenès de la Cinemateca Francès i per tant aquí ja coneixíem o teníem un teixit de gent que coneixíem. De fet, Os Fillos de Lumière, que és l'associació de Portugal, ens coneixem des d'allà i nosaltres ja havíem fet conjuntament un altre projecte europeu, un Convenio Regio, o sigui que teníem com un coneixement bastant estret. I l'associació de Lituània, en aquest cas, ens vam conèixer en una reunió organitzada per la BFI d'experts de diferents països en què, diguem, en programes de film literacy, entès així en un sentit ampli. És a dir, que el coneixement que teníem de l'associació de Lituània no era molt gran, però sí que intueixes, diguem, que pots compartir no només, diguem, l'afinitat ideològica, sinó que pots compartir maneres de treballar. Jo no sé si m'atreviria a liderar un projecte amb partners que només conec d'una base de dades, perquè... O sigui, em sembla altament arriscat. Això per una banda. Per l'altra, en relació al que diem de la feblesa d'intentar liderar un projecte des d'una associació petita, té a veure amb això també. Perquè en tots aquests moviments de, diguem, ajuts a nivell europeu, les grans institucions constantment tenen un representant que viatja per conferències, per reunions d'experts, per jornades que s'organitzen no sé on, òbviament, a Bauacú no podem viatjar ni cada setmana, ni una vegada al mes, ni una vegada cada tres mesos. O sigui, quan et conviden, doncs aprofites l'ocasió. Però t'és molt difícil teixir una xarxa forta, no? Perquè no tens, diguem, aquesta capacitat organitzativa. Bueno, ya lo he explicado, claro, mi presentación ha sido mucho más rápida porque, como he dicho, estábamos aquí un poco de teloneros. El PIC es absolutamente obligatorio, ¿de acuerdo? Para participar en los programas que depende la EACA, esa agencia ejecutiva del ámbito del audiovisual, la cultura y la educación han puesto algo que venía del séptimo programa marco. De hecho, la unidad que se ocupa de ello es la unidad que está instalada en el séptimo programa marco actual Horizonte 2020. Es obligatorio, o sea, que lo primero que tenéis que hacer nada más salir de aquí es iros a nuestra web o a otras webs donde damos un tutorial y un vídeo donde para darte de alta. Es como los que acababan el bachillerato superior y decían, yo hago la selectividad aunque no me vaya a presentar a una carrera. Siempre es abrir, dejar esa puerta abierta, no molesta para nada y tenéis ese número de identificación que va a ser obligatorio y el que os va a identificar como su propio nombre indica. Lógicamente, ese número de identificación lo tienen que tener todos los partners y todos los socios del partenariado. De tal manera que facilita extraordinariamente la cosa, porque cuando el líder vaya a rellenar el formulario, antes cada socio le tenía que suministrar la información relativa a su entidad. Ahora ya le da simplemente el número este de identificación, él lo mete y ahí ya se va a descargar quién es el representante legal, en fin, la información más elemental. Número uno. Y número dos, respecto a lo de los socios, yo ahí participo y quizá no es una postura demasiado bien recibida, pero el tema de las bases de datos siempre hay un riesgo, es como las agencias, es una cita ciegas. Nosotros en el periodo anterior, nuestra oficina era la que centralizaba la base de datos de la búsqueda de socios de todos los PCCs, insisto, que antes nos llamábamos PCCs y ahora no, de los
de los homólogos europeos. Yo era también, como ella, extraordinariamente reservado respecto a la eficacia, ¿no? Porque es mi consejo era, tu entidad, por muy pequeña que sea, no ha tenido una experiencia anterior internacional, no ha habido un intercambio bilateral, no habéis hecho un intercambio si sois un instituto, tirar de ahí, porque ya tenéis un poco la experiencia y es como los amigos, tú sabes con quiénes puedes contar y con quién no puedes contar. Dicho esto, en el caso de que no sea así, hay, y la paradoja no es esa, Laia, no voy a mencionar nombres porque sería hasta de mal gusto, pero a nosotros nos han llegado instituciones no poderosas, poderosísimas, que buscan socios. Paradójicamente, que tienen departamentos de relaciones institucionales y, sin embargo, buscan socios. Y, sin embargo, tener entidades de perfil más pequeño, más modestos desde el punto de vista única y exclusivamente de su capacidad financiera, no de su capacidad de gestión, y ellos sí que tenían datos. Entonces, en el caso de que no haya socios, que, insistimos, yo prefiero recurrir a las herramientas casi de amistad o de distancia corta, hay bases de datos en muchas páginas web. En nuestro caso, la hay en los italianos, la hay en los húngaros, la hay. Número dos, nosotros promovemos un sistema que yo creo que es bastante eficaz y es que nos enviéis un pequeño abstract, muy pequeñito, donde digáis, somos una asociación de estas características, nuestro proyecto va en esta dirección, persona de contacto, y eso lo movemos entre nuestros homólogos europeos. Lo colgamos de nuestro Facebook, nosotros recibimos cada día recibimos peticiones de búsqueda de socios. Y número tres, puesto que estamos aquí en Cataluña, las oficinas de los de las regionales en Bruselas, la mayoría de ellas tienen el mandato de búsqueda de socios. Es decir, que solo para los, en este caso para los catalanes, sería otra posibilidad dirigiros a vuestra oficina en Bruselas para que a través de sus redes, que ellos también tienen sus redes de otras oficinas del Comité de Regiones, vehiculen esa búsqueda de socios. Pero mi consejo, por volver al inicio de la intervención de Laia, es tirar, si tenéis de socios previos, que hayáis tenido experiencias en otro marco, en otro programa o en otro proyecto. Pero en su defecto hay bases de datos y bases de datos ad hoc precisamente para eso. Gracias. Una última pregunta sobre el 40% que se tiene que aportar. Depende de nuestro caso, exacte. 40, 80 o 50. Bueno, en tot cas, l'aportació pròpia de l'entitat que treu el projecte ha de ser aportació pública o privada o com vulguis aconseguir els diners? Pot ser en espècies, aportació? No. Me respondo ya, estoy muy monopolizado la pregunta. El tema de la cofinanciación es el gran escollo. Siempre decimos, si tienes financiación porque te lo da la Caixa, bienvenido. Eso. Poco importa dónde venga, ellos lo que quieren es que garantices de alguna manera. Que garantices, pero no que digas, o sea, que el tema, yo ahí tengo una posición a veces delicada y que me ha colocado en situaciones de cierta vulnerabilidad, porque una cosa es no dar importancia, como en algún caso quizá yo me he excedido y no darla, y otra cosa es darle una importancia excesiva. Solo dos pequeños datos. El evaluador no va a mirar, lo va a mirar quizá muy por encima, el presupuesto. Es decir, lo que va a decidir la selección o no selección de una propuesta es la calidad del contenido. Por supuesto que luego van a mirar, y lo van a mirar ahora con más detenimiento que anteriormente. Pero papeles, tenéis que entregar el líder un papel, una ficha, que se llama de capacidad financiera. ¿Dónde? Especificas el número de un banco, perdón, un número de cuenta que te dice que tú estás ahí domiciliado. Pero si somos totalmente sinceros, esa información la quieren para que en el caso de que el proyecto sea seleccionado, ¿dónde te acepte la transferencia? Dicho esto, mejor tentarte la ropa y tener dinero. Pero quiero decir que cuando empieza la fecha de deadline está abierta, el teléfono está al rojo vivo por temas de presupuesto. Y es verdad, y por eso no quiero desdramatizar, pero no es lo más fundamental. Vamos, puesto que estamos hablando de porcentajes, vamos a poner al tema financiero un porcentaje del 30 y al brainstorming de cuál es el contenido de tu proyecto, el otro 70. Ese 40, en nuestro caso, 50 o 20, porque hay 80, 60 y 50, lo tenéis que hacer entre todos. O sea, que no eres tú, es tú y los tres, los cuatro, los cinco, los seis, el líder no. El desglose de cómo lo hacéis en el programa originario, en el 2000-2006, tenía que garantizar cada uno un 5%. Esa cláusula ha desaparecido. De hecho, se ha dado casos de que uno pone cero, cero.
Con lo cual hay que implicarle de otra manera, porque si no se va a ver que la calidad del partenariado está desequilibrada. Pero en cualquier caso, lo desglosáis como queréis, decís cómo contribuye cada uno en la medida de sus posibilidades y ahí está la pregunta. ¿Cómo? Bueno, número uno, podéis encontrar, no son incompatibles con ayudas de lo que se llama de ámbito nacional y regional. Es decir, tu proyecto tiene una ayuda del ICA, esa ayuda es compatible y puede servir para cofinanciar la parte de tu entidad que contribuye a la cofinanciación. Ahora, claro, el timing tiene que estar bien cerrado. De hecho, el presupuesto te va a decir ayuda garantizada o ayuda no garantizada. Tendrías que decir no garantizada, puesto que no sea pública. Número dos, la Generalitat de Cataluña, exactamente igual, la Diputación. Es decir, que no son, insisto, incompatibles con ayudas ni de ámbito local ni de ámbito regional. Y la número dos, y aquí de nuevo entramos en un terreno también un poco pantanoso, yo no sé si en media pasa lo mismo, personal, el famoso staff. Tú puedes imputar para tu cofinanciación a gastos de personal. ¿De acuerdo? Es decir, un timesheet donde te dicen que Laia trabaja tantas horas con su salario y eso tu representante legal lo firma. ¿Cuál es el gran cambio? Es que, insisto, no hemos entrado en detalles respecto a la cultura del periodo anterior al actual. Que en el periodo anterior tenía un tope. Los gastos de personal no podían superar el 20% del total budget, del presupuesto global. En este, esa condición ha desaparecido. ¡Viva la Pepa! Todos contentos, ¿no? Pero sabemos que van a mirar efectivamente con cierto detenimiento desde la agencia si eso es verdad. Porque se han dado casos en que una entidad, una institución ponía que trabajaba para la implementación del proyecto. El director general, el secretario, el asistente, que era absolutamente increíble e inverosímil. Es decir, que tenéis que justificar bien que efectivamente tenéis esa implicación de la persona que está trabajando. De ese 40%, ya termino, de ese 40%, 30 o 60, tienes que descontar unos de gastos indirectos, el 7%, es un, ¿cómo se dice? Una tarifa fija. O sea, si le quitas el 7% a un 40%, digamos que tienes que un 33%, tendrías que asimilar, pero insisto, entre todos, y podéis, como acabo de decir, para hacer un resumen, bienes propios o recaudados, ayudas de ámbito regional o local, personal, gastos, eso sí, la respuesta a todo este rollo venía a tu pregunta de origen, que era los gastos. Los gastos en especie no son elegibles, no lo son. Sí, no, del tema dels partners, jo només volia afegir que potser en la presentació no hem explicat que nosaltres ja havíem fet alguns projectes europeus abans, no com a líders, i jo fent balanç crec que no començaria a presentar-me projectes europeus com a líder, perquè realment és una complexitat molt més gran, també és veritat que després a nivell de reconeixement doncs, també és més gran, però potser estar en dos o tres projectes com a partner, veure una mica, no? Vosaltres que esteu... Bueno, a mi m'han fet molta enveja, els d'Identitat, i més parlant després amb la Laia, no? De ser partners d'un projecte, o sigui, com tan ben estructurat i que realment el líder ho fa tan bé. No? Aleshores, si teniu oportunitats de ser partner d'un projecte, és perfecte, o sigui, realment. Companys, teniu preguntes? Sí, bien. Micròfono per aquí. Hola, Carles. Ens dius qui ets, a quina entitat? O... Carles Gimeno, productor, col·laboro amb Sitges per un tema d'estabilització, Festival de Sitges. Parlaves d'Argentina i Xile, que tenies experiència allà o que esteu ja projectant alguna cosa allà amb la vostra empresa. Sí. La pregunta és com... Què esteu fent allà? M'imagino, o amb quins partners esteu treballant allà i com és que heu anat també a desenvolupar Amèrica del Sud? Uh-huh. I hi ha unes preguntes que ja me les contestat amb la Noemi. Gràcies. Doncs en els dos casos, tant en el cas de Cine en Curso Córdoba, perquè el fem a la província de Córdoba, com en el cas de Cine en Curso Xile, van ser organització. En el primer cas, de fet, va ser la Teresa Redondo, que potser alguns de vosaltres la coneixeu, és cineasta, documentalista, va fer un documental titulat Sibila, que ha viatjat molt, ha estat a molts festivals, va tenir molt ressò. La Teresa Redondo vivia a Barcelona des de feia bastants anys i havia planificat tornar a viure o anar a viure
a Córdoba, Argentina, coneixia cinema en curt des de feia molt temps, ho seguia, i va pensar doncs, que quan anés a Argentina li agradaria posar en marxa el projecte allà. Llavors vam tenir l'ocasió, que va ser realment perfecta, durant tot l'últim any en què la Teresa va viure aquí, va estar seguint molt el projecte, va venir a totes les reunions d'avaluació del projecte, va venir a rodatges, va venir a sessions, etc., amb la qual la transferència va ser molt més fàcil, i així vam posar en marxa Cine en curs a Còrdoba, i al cap d'uns mesos ens va contactar una associació de Xile que estava mirant de posar en marxa un projecte de pedagogia del cinema, crec que havien trobat alguns articles publicats nostres, bueno, havien vist que s'estava fent a Argentina, i bueno, ens van proposar a veure si volíem desenvolupar-ho. I bueno, treballem en cooperació, nosaltres a l'inici del curs diguem anem a fer la formació pels cineastes i pels docents que desenvolupen el projecte, i d'alguna manera també els documents metodològics que tenim elaborats, diguem, els materials que fem servir, els compartim amb ells. Una mica el repte seria, clar, per ells que també són associacions en el territori, ha estat relativament fàcil comparat amb el moment en què nosaltres estem aquí. Ells estan en un moment, diguem, de més creixement, de més estímul a aquest tipus de projectes. Ha estat relativament fàcil per ells iniciar els projectes. Ara una mica el repte seria trobar també per nostre un finançament més estructural d'aquesta dimensió internacional, no? O sigui que estem una mica encara en procés de veure com s'acaba d'articular, no? O sigui que està clar que és un repte important, que a nivell de tallers funciona, i una mica estem acabant de veure com ho estructurem. No sé si... Aquí a Europa esteu treballant a nivell d'entitat pública, i en canvi el que heu progressat a Amèrica del Sud és com amb entitat privada. Nosaltres som una entitat privada, som una associació. Sí, sí, correcte, vosaltres sou entitat privada, el que heu fet, diguem, aquí a Europa sempre ha sigut amb entitat pública, sí, a nivell d'educació. Dius escoles i instituts? Amb escoles, instituts, etc. Sí, escoles i instituts públics, aquest públics. És un principi fort de cinema en curs. Un altre dels principis, així ràpid, de cinema en curs és la diversitat dels centres participants, la diversitat de contextos, tant geogràfics com socioeconòmics i culturals de l'alumnat. Això, per exemple, a Xile no es pot traslladar de la mateixa manera, perquè el seu sistema educatiu està molt més polaritzat, i aleshores, per exemple, per entendre'ns, els alumnes de contextos favorables són d'escoles privades, perquè no hi ha escoles públiques, tret d'un liceu que sí que participa, que és molt progressista i tal, però en general no n'hi ha. Diguem que tot és molt més extrem, però al principi sempre és de seguir treballant en la mesura del possible amb escoles i instituts públics. A Còrdoba, de fet, qui finança el projecte és la Secretaria de Cultura de la Municipalitat de Còrdoba, o sigui que sí que, diguem, la vocació pública del projecte es manté. Teniu preguntes? Sí? Bien. Hola, buenas tardes. Mi nombre es Oliver Rabopor, codirector del Festival Mixtur. La pregunta es para Augusto, para mí. Sobre los expertos en audiencia. Para encauzar un proyecto, ¿de qué manera se vinculan, si forman parte del inicio, si hay empresas, a dónde contactarlos? Bueno, un poco si puede explicar, que no conozco mucho. Sí, sí, es también un tema delicado, porque nosotros somos un organismo público, entonces efectivamente existen expertos, y nosotros lo que hemos hecho era llamarles para dar jornadas como la de hoy. Puesto que, como he dicho al principio, desbordaba un poco lo que es nuestra actividad cotidiana. Nosotros hacemos eso, promoción, la difusión, hacemos valoración, revisión de proyectos, incluso sugerencias, pero siempre muy, muy basadas un poco en el sentido común, porque lo que ha quedado claro hoy, o si no lo insistimos aquí, es que nosotros hacemos, y aquí hablo en primera y plural, todo el acompañamiento, es decir, desde el inicio, desde los que se dan casos, no saben absolutamente nada del programa, no tienen ninguna información, hasta los que ya están muy, muy, muy avanzados y necesitan información muy concreta. Pero una vez que el proyecto se le ha puesto el lacito y ya se aprieta un botón y telemáticamente va a Bruselas, donde un comité de expertos independientes lo evalúa. O sea, nosotros no tenemos absolutamente ninguna responsabilidad.
De ahí que hacer una consultoría, como hacemos, la hacemos siempre en términos de cierta abstracción, porque nunca sabes si el evaluador tiene... Y, de hecho, tenemos un correo electrónico casi donde tenemos esa frase al final del correo diciendo, bueno, pues esto está basado en nuestra experiencia como puntos nacionales de información, pero hay que tener en cuenta que el evaluador tiene, digamos, sus propias opiniones. Entonces, cuando hacemos jornadas informativas más específicas, ya donde y dirigidas, de hecho, a líderes de proyectos, bueno, o a entidades que ya tienen avanzada una propuesta, intentamos ya hacer eso, un training muy concreto, pues sobre eso, indicadores de impacto, evaluador, buenos planes mediáticos, que también trabajaremos, me imagino que en el futuro, en esta dirección, planes de negocios. Efectivamente, nosotros tenemos ahí una formación que no es realmente la totalmente adecuada, y ahí contactamos con expertos que la tengan. Entonces, bueno, en el caso de que te interesara, te podríamos decir, pero es una cosa delicada desde el punto de vista que nosotros tenemos esa formación muy, muy pública, y derivarlo a consultorías nos da un cierto reparo, pero que es un reparo que se puede subsanar. Pero digamos que lo que hacemos es eso, a la vista de aquellos que conocemos, que trabajan en esta dirección. Por ejemplo, ha habido ahora una jornada exclusivamente dedicada a audiencias en Madrid, en el Lázaro Galdiano, y la organización que se encargaba de poner en marcha esa iniciativa, pues les conocíamos y les habíamos invitado a una jornada que nosotros llamamos de capacitación. Pero teniendo en cuenta que es... No voy a hablar en estos términos porque también podría parecer peyorativo, en el sentido de que no es la decoración, pero son temas transversales. Aquí el grueso del proyecto es una idea original que se encaje bien en los criterios que acabamos de ver muy de una manera quizá muy, muy rápida en la presentación de la primera parte de la mañana, y ese digamos esa apuesta, ¿no? Luego tiene que tener en cuenta todos esos temas transversales. Pero no puedes hacer de el objetivo fundamental de tu proyecto la audiencia, ni el modelo de negocio. Se desgaja de tu propuesta siempre que, como hemos también reiterado de una manera quizá un poco pesada, siempre que se pueda justificar. ¿Més? No, jo en tinc una. Una mica per arrodonir. Podria fer-ne d'altres, però com que no anem malament de temps, vull fer una mica posar aquests punts de connexió, perquè era l'objectiu de la jornada. L'objectiu de la jornada era veure com Media té una línia, però cooperació es mira, no fonamentalment, però que sí que puntua, i que per tant es pot... Quins punts de comú? I curiosament, hi ha una paraula, bueno, de fet és un prefix, que és la paraula prefix co. El co, com, co i pro. Co-participar i ser proactiu en el procés de treball. Tant en l'exposició del Ramon com el de la Laia, si us doneu compte, en el treball de l'audiència, el nucli dur és com han fet participar aquella gent, sigui la comunitat de veïns, sigui la gent que vol, en el tema del replantejament urbà, en el tema dels nanos, que són copartíceps de manera activa en el procés de creació d'allò que estan aprenent. Llavors la meva pregunta seria... Fins a arribar a aquest públic directe, que és el B2C, que és la gent que realment és copartícip i que enriqueix el vostre projecte, com veu arribar en aquests intermediaris, que és el vostre background abans de saltar al pas europeu? És a dir, com veu arribar a les comunitats de veïns o als centres cívics, o com vas arribar als instituts? És a dir, com vas fer-te sexy perquè un institut públic digui, ostres, tal com estan les coses, diguin, com extraescolar o com què, o què tinc que fer jo al cinema? O la comunitat de veïns, que només li interessa que no hi hagi el PAC i l'altre costat, i que vol que la plaça, i que va per un altre canal, i que de sobte els fas participar en un element que és de cultura, perquè no oblidem que el discurs del Ramon era molt interessant, és com fem participar aquesta nova audiència, és l'objectiu final, és intervenir en les polítiques, per sentir una veu que ha cocreat un projecte de creació, i en aquest cas, i intervenció de la Laia és igual, afectarà les polítiques, perquè clar, ella diu, hòstia, em donen el Premi Europeu i després de 9 anys treballant, què em donen aquí? Cinema dos veles. Estan influint d'alguna manera. La meva pregunta va per aquí és, en aquest co, i aquest pensar en el B2C de manera proactiva, fent-los partíceps del que allò que esteu fent en la projecte cultural, aquests intermediaris que són el pas previ per poder fer el matxembrat, que forma part de la vostra vaca, com hi accediu? Perquè és el que volen fer ells, també. És a dir, quan els plantegem és què fem les audiències, possiblement ho tenen a nivell d'intel·lèquia, però han de plantejar-se quins són els passos.
Bueno, d'entrada has de tenir clar que, el projecte es basa en això, per tant, forma part ja de les línies generals, i segon, els has d'anar a buscar. És a dir, que si vols treballar en una escola, nosaltres en altres casos hem treballat més directament també en escoles o en altres àmbits, per tant, tu has d'anar a un projecte que d'alguna manera hi hagi una no només una coparticipació, sinó que hi hagi un benefici mutu. I crec que és molt important deixar clar quin és el benefici mutu. Si tu vas allà per unes coses específiques que tens clares, però has de saber què ofereixes i què en treu l'altra part. I això és bàsic, eh? És tan bàsic com parlar i escoltar, no? Si tu només vols parlar, ho tens xungo. Si parles i escoltes, doncs és una... Llavors, no sé, aquest nivell més proper, primari del projecte. Llavors hi ha altres audiències que ja les porta la pròpia dinàmica. És a dir, hi ha uns que tu hi treballes, però hi ha uns altres que van a remolc o van a no sé què, o els pares de les escoles. Vull dir, hi ha molts altres àmbits que això es va multiplicant, però amb aquests no, potser no hi tens un accés tan directe. No? Però era això la... O sigui, completament d'acord amb el tema de que, diguem, perquè hi hagi coparticipació i no només coparticipació, sinó corresponsabilitat, diguem, cal que hi hagi gairebé no només un benefici mutu, sinó gairebé generar una necessitat mutu, no? Perquè això és el que et dona la corresponsabilitat, que és molt més que la coparticipació encara. Nosaltres, per portar-ho a lo més concret, quan vam començar Cinema en Curs el 2005-2006, ho vam fer amb un conveni que mantenim amb el Departament d'Ensenyament de la Generalitat, i va ser el departament qui va fer com una primera prospecció d'escoles, instituts, que podien ser bons aliats pel projecte pilot. Ens va triar 4 centres educatius, als que nosaltres vam afegir un 5è, que d'aquí coneixíem la feina per unes altres vies. Diguem, la fase pilot de Cinema en Curs va durar 2 edicions, 2005-2006, 2006-2007, i a partir de 2007-2008 fins ara treballem a través d'una convocatòria pública nostra. Nosaltres fem una convocatòria oberta a les escoles i instituts amb una sèrie de requeriments organitzatius, i són ells, els centres educatius, que redacten un projecte explicant, doncs, per què volen fer Cinema en Curs, com ho volen organitzar, què esperen del projecte. En la mesura en què, diguem, són els centres educatius qui sol·liciten el projecte i qui el pensen, bueno, doncs, no és que t'asseguris que funcionarà perfectament, però implica ja que hi ha un treball previ i que hi ha una intenció real i forta. A nivell, diguem, potser de balanç, val la pena dir també que a Cinema en Curs les escoles hi poden participar al llarg dels anys, és a dir, que no participes una única edició i ja està, sinó que si el projecte guanya en dimensió i és de referència per a altres escoles i instituts, doncs es manté dins el projecte i, per tant, doncs ara, per exemple, és l'escola de Bordils, fa 10 anys que participa a Cinema en Curs, i que són, nosaltres pensem que són justament les escoles i instituts el major reclam perquè altres escoles i instituts vulguin desenvolupar el projecte. O sigui, de fet, en els últims anys, més que esbombar molt la convocatòria, la fem una mica, diguem, de perfil baix, no? A nivell comunicatiu, perquè nosaltres tampoc no tenim ara capacitat per donar resposta a moltes noves incorporacions, no? Tot i així, sempre cada any incorporem algunes escoles perquè et permeten incorporar noves perspectives, no? T'ajuden a pensar coses diferents. Però aquest tema de la corresponsabilitat jo crec que realment és important. No, no pensar que tu estàs oferint un servei supernecessari perquè a tu et sembla que és supernecessari, sinó que realment allò sigui necessari. No? I per ells, que ho visquin com alguna cosa necessària, perquè òbviament doncs, també donen moltíssim al projecte. Alguna cosa? Doncs, bueno, doncs és el moment d'empaquetar. Empaquetar sí. Empaquetar els títols de crèdit, ja a cerrar. Voldríem agrair a l'SDE, que són els companys que sempre ens aixopluguen aquestes iniciatives, amb la part més logística, en el Maxi, que ens han registrat.
a l'equip de Creative Media, Europe Creative Media Catalunya, la Marina i la Natàlia, i sobretot a les stars, perquè de veritablement nosaltres també aprenem en aquestes sessions de hashtag Europe Calls, juntament amb el bo i millor, que és el teixit cultural que ens aporta la seva experiència. Per tant, gràcies a la Laia, gràcies al Ramon per haver vingut, i sobretot a Augusto per venir des de Madrid. Tienes doblete, ara tenim agenda llena. I us ho trobem a tots vosaltres, si rebeu la convocatòria, si us interessa, pel proper hashtag Europe Calls, que és el dia 12 de desembre, divendres, en el Santa Mònica, ajuts a la cooperació. És a dir, allà on la cultura pot ser receptora d'ajuts que estrictament van a la cooperació, però que la cultura és un pont amb altres països. Ens veiem aleshores. Gràcies per haver vingut i per haver resistit fins ara. Bona audiència i bon espai. Gràcies.